no us podeu imaginar el ben acompanyada que estic, és que ja no me'n recordo dels noms, però si no el cridaria. Bueno, el que sí que estic és en Salvador Pardo, que és el president d'Amic del Gos, perquè ens ve a parlar sobretot, entre altres coses, de la campanya dels coells, de com adiestrar-los perquè no s'assusten, no? Ara que ve la cosa gorda, de que no s'assusten, de que no tinguen por, perquè, ojito, que els animals d'eixa mateixa por i els gossos es pot agarrar un atac i poden morir. Entonces, n'hi ha que anar molt en compte en això i per això ens ve a parlar Salvador Pardo. Dice, tema, nosaltres ahir eixirem al carrer, eh? I he de dir que el que farem va ser fer un qüestionari i inclús te repten, Salvador, te repten a aconseguir-ho perquè no se ho creuen i digueren, el repten. Després, no sé, quan me diga el director, te ficarem el vídeo i veuràs. Salvador, conta-mos. Pues res, bona esprà, gràcies. Te veig molt atareat, eh? Bona esprà, gràcies per haver-me cridat altra volta, per així la tele amb vosaltres, com compartir amb vosaltres el... Deixa els cartells ahí i mira'm a mi, perquè si no la gent dirà, què fa, Salvador? Les activitats, ara que anem a preparar per a la Setmana Fallera i per a Setmana Santa, que les tamborades són també d'interès pels animals, perquè n'hi ha molt de detonació, molt de rato, molt continu, com bé has dit, n'hi ha animals que ho passen fatal, s'amaguen, n'hi ha gossos que malpareixen, i ho havien dit. I bé, doncs ara avui tenim en Sueca, en el Saló d'Actes de la Casa de la Cultura, una xerra-conferència explicant en què va consistir el curs i els temes que anem a tractar, que és el que volíem, el que hem vingut a fer així. Primer que res, tenim que dir... Perdona, que jo voldria que, per favor, dime el nom dels gossets. Ja esta gosseta li diuen... Dels fallers i falleres... És Escadi. Perrunos. Ho he dit bé? Esta sí. Escadi. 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 A veure si me coneix. Escadi. Escadi. No, no, no. És de Lolo. Lolo. És l'últim fitxatge que tenim, el Lolo. Lolo. No me fan cas. No, res. Este muñequito. Muñequito, muñeco, ei sí, ei sí. Que està aixint a competir en bellesa ara i és un campeón. Muñeco, espera, díselo, muñeco, muñeco, sí. I esta és major, és l'abueleta, té 3 anyets, és Xaixa. Com li diuen? Xaixa. A veure, díselo, que vaig a cridar-la. Xaixa, Xaixa, muñeco sempre me mira, muñeco, muñeco. Ai, mira que quasi se bota. Ai, coixeta, coixeta, coixeta. Mira, mira, mira. I estos tratges tan xulos, tan fallers. Un amic col·laborador de l'associació que té una tenda en Sueca que fa tratges de fallera, anàrem i li diguem, volem fer uns tratges perquè se'n fem nosaltres. No venen de ningú lloc comprats, es fabriquem nosaltres i se'n fem pels animalets. Però el que primer vull dir és que... Endavant, que és que tenia que equidrar-los un poquet. Sí, te'l veig molt bé. El primer que vull dir és que de ninguna manera se tracten d'humanificar els animals. Els animals tenen una activitat, una faena, un desenvolupament en el que l'animal s'ha de sentir animal com animal. I els tratxets, doncs, és aprofitant que fiquem arnesets, alguns tratxets quan ve l'hivern que tenen fred, doncs diguem, per què no ha de portar un telar fallero ara i simbolitzar una micoteta en l'època que estem en l'any. I més així en València, doncs bé, hem fet els tratxets. El tema està en que la sociabilitat i l'educació cívica i urbana en aquests animals se denota per la conducta que tenen. Animals tranquil·lets, quietets, i que s'aconsegueix permís d'entrenar-los. Aquest animalet, el muñeco, està acudint a certàmens de bellesa nacionals i internacionals. Este, l'Octavio, el Lolo, estem preparant-lo ara també pel mateix. Va eixir, el 31 de març el té el pròxim certament. Ja té 3 campionats guanyats, va guanyar en Alicant, va guanyar en Múrcia i va guanyar en València. Ja té 3 al seu favor, en la classe jovens. Aquest animalet s'ha quedat en ells perquè complementa la manà i portar-la a la sociabilització entre ells. És la que imparteix un poquet la conducta quan estan ells juntets i que no se... És com la mare, no? És com la mare, és la que es guia dins del que és el fenotip emocional dels animals. El comportament és pel que estic dient per la sociabilització i l'educació cívica urbana. I m'insistisc, no humanifiquem els animals. Els animals els donem una activitat en camp de treball, una activitat en el carrer. De normal, aquests animals solen tindre un caràcter estufador. No poden veure a 3 gossos. Tens a tocar-los i tenen mal caràcter. T'has d'adonar que els animals tenen un caràcter fenomenal. I és perquè estan socialitzats. Saben de quina manera han de comportar-se i en qualsevol moment saben gestionar-ho. És important.
El segon tema a tratar dins de lo que és l'adiestrament ara pa falles és el conflicte entre gossos i el mètode a seguir. O sea, gossos que s'atravessen la via pública, es comencen a lladrar-se uns en altres, es peguen voltes, se desencaixen. D'alguna manera, pues, en el camp de treball el que tratem és de treballar la roda, de manera que l'animalet es comence a saber de quina manera té que gestionar aquest conflicte. Una altra cosa a seguir és el conflicte en situacions de manifestació de gent. Ara d'ací no res, pues, la falla, el casal, coets, la música fora, els petardes de xiquets, ara no n'hi ha ningú, de cop a repè n'hi ha 40 persones, també treballem el que és el treball en grupo, a lo que són el conflicte de gossos a la manifestació de gent, que és important treballar-la també des del camp de treball, perquè des d'allí després eixim a la via pública i la realitat sempre supera la ficció. El camp de treball està molt tranquil, està molt tranquils, està molt... Mira, Salvador, sobre el que estàs dient, anem a ficar, ahir aixirem al carrer, i anem a ficar el vídeo de les preguntes. Jo es preguntava si coneixien els gossos fallers i que gossos fallers me referia, pues, és que no tenen por als coets i que van en falles, que van... Estos són totalment fallers. Què els pareixia? I això és el que ens digueren. Vale, pues, presta atenció. Els gossos falleros ahir no sé jo res, perquè com nosaltres no tenim falles en el meu poble, doncs pues me pareix molt bé. Pues els gossos fallers és un animalet que en casa és un o més. Entonces, què vols que te diga? Jo ne tenia un i estava loca en ell. Se'n va anar perquè ja tenia 15 anys, se'n va anar, vull dir que se va morir, i quasi agarra una depre, perquè sóc molt amante dels animalets. És que el meu, per exemple, quan venia setmana de falles, era una locura, de baix de llit no eixia. I entonces què van a fer? Pues els adiestren i després ixen també la setmana fallera i ixen davant perquè vegin que no s'assusten. Això és el millor que podem fer. Mira que la joventut sap. L'estudi és que és tot. És que la majoria s'esconden i tenen terror a los ruidos. Los míos no. Les teníamos muy, muy bien educados. Hombre, eso me parecería fenomenal. Tengo una perrita de 5 kilos, que es pequeñita. Mira, ¿ves dónde la tengo? Y la verdad es que se asusta mucho de los petardos y demás. Y lo que no sé es cómo lo pueden conseguir. La única manera yo creo que es un poco pues tenerlas en un ambiente que esté siempre con petardos, ¿no? Quiero decir, que se habitúe a ese ruido, y como es algo tan específico en un momento determinado, creo que va a ser complicado y difícil, ¿no? Bueno, les retamos. ¿Sí? Sí, ¿no? Bueno, pues vale, pues ahí está, lanzamos el reto, a ver si lo conseguís. T'ha reptat, Salvador. Molt bé. T'ha reptat. Pues en les càmeres, quan vulguin, estiguen en el curs iniciat, podeu vindre i m'agradaria que s'arrimareu, i a més que s'arrimareu, que el curs el tinguera a mig curs, vull dir, n'hi ha uns dies que quan inici el curs treballem sobretot l'animal que vindrà en fam, perquè treballem l'estímul de menjar, peguem voltetes, arreglem el conflicte entre ells, primer que res. Que vinguin a buscar la motivació, que estiguin més pendent de la motivació, la primera necessitat fisiològica de l'animal és l'alimentació, i es comencem junt a tirar unes detonacions xicotiues en les que l'animal està treballant diversos dies sent la detonació, però segueix el que hem estat entrenant. A poquet anem arribant-nos en aquesta detonació, està inclús rodant la detonació quan estem treballant i la detonació està tirant-se al mig. El camp és gran i està molt obert l'espai. Després anem a una detonació un poquet més grossa, més gran, i fent el mateix, anem arribant-nos, i després el que fem és eixir a la via pública en companyia de tota la manifestació que hi ha al carrer en aquesta setmana per a que l'animal, pues, el que estava comentant, a la realitat supera la ficció, a foc real veiem que l'animal està responguent de la manera que hem estat entrenant en ell. El que sí que hi ha que dir és que d'any a any hi ha que fer un reciclatge de treball, és dir, el susto ens enduguem tots quan estem ara parlant de qual per exemple un petard i dic, mare que va, quin susto m'ha donat, perquè la sobreimpressió, el sonor en l'orella, t'estressa un poquit. Sí. Però passa del primer, corregeixes l'animal, l'anticipes i poquet a poquet pues, te dones compte que va sentint-los, i l'únic que poden pensar és pel matí quan ve la desperta que no han anat tancar el camp de treball i sent que ni pi, ni pa, ni pu, ni pam, i este és boro que està per així fent la punyeta, tiramos coixantes d'anar-nos al camp.
I se trata d'això. Primera, el benestar animal, de que l'animal sociabilitzar-lo, no arrimar-lo mai a una mascletà, ni on hi ha focs. L'animal sent moltíssimes voltes més que nosaltres, per ells és important la detonació, a més de que es molesta moltíssim, el que ha que fer és que la sociabilitzi, vull dir, que sàpiga com mediar ixe tro front a l'estímul que té que prendre en resposta. I el que busquem és que sigui una resposta imparcial, en què l'animal no tinga estrès, després d'això, pues, la seva recompensa, que és al fi i al cap per el que treballem en l'animal. Estava riquem-me quan estaves parlant, però perquè Muñeco és... És una canya. No, Muñeco... és que estava xuant en mi, o sigui, jo li tancava l'ull, li feia aixina, i ens hi deia, feia, per favor, a veure si se pot agarrar. Muñeco. Mira, està aquí. Muñeco. Està aquí. Ara no em fa cap. Quiero. Muñeco. Mira. Me tanca l'ull, mira. Muñeco. Les pestanyes, muñeco. Pobret. Me dirà, deixa-me en pau. Però sí que és veritat que estan ben adiestrats, que estan tan... Si no, no ho faria. Està dormint-se. Ara el que tenim que insistir a partir d'esta setmana que ve, que anem a iniciar el curs, és començant de tenir això xicotetes i anar acostumbrant-los. La importància de tota la gent que tinga gossos en quant als coets... És que no arrimes gossos a una mascletà, que si es comença una mascletà que estiguin junt, que xuen en l'animal fora, que ho passen bé mentre està l'estímul, que ho passen bé, tratar de llamar l'atenció a l'animal, el seu amo, el seu guia, front a l'estímul sonoro. I avui farem això, demà ens arrimarem un poquitiu i després demà que es comencen a gestionar una miqueta el ruïdo per a que l'animal se tranquil·lice i no tinga una saltació de nerviosisme o un estrès compulsiu, que al final el que fa l'animal és animals que s'amaguen, que es tanquen, que s'amaguen més del llit, l'amo vol treure, el llit mossega, està desencaixat. Busquem que l'animal vagi acostumbrant-se a sentir el ruïdo i com gestionar-lo. Única i exclusivament. El ruïdo del coet i el ruïdo de la tambora, el ruïdo de la... el ruïdo de la banda i després la massificació de gent. Dins de les proves de treball, en totes les proves de treball, a l'iniciar la prova de treball, es peguen dos tirs a l'aire. L'animal, n'hi ha un xitat que està esperant-se a la monosta perquè desapareix en un quart d'hora de la seva presència i dins n'hi ha un treballant. El que recibeix els tirs és el que està treballant. Aquell està xitat esperant-se, després entra a treballar i se xita un altre, sent dos tirs més. Els xutxes, la gent professional... No és fàcil, el que estàs dient. La gent professional, el que busquem és que el gos, l'únic que pot fer és lladrar en forma de protesta. Tu has fet ruïdo, jo més. Després, dins del que és el grup de treball, n'hi ha 8 persones que fan de grup, el gos té que interactuar per dins de les persones, sense tocar-les, sentar-se al mig, les persones el cerquen, l'obrin, el tornen a cercar, no té que donar ninguna sintomatologia de voler-se arrimar ni defensa. O sigui, té que estar totalment impassiu. Els gossos, quan van a prova, treballen sols, sense corretja. En algunes proves es deixen que agarren la corretxeta, per exemple, per la confirmació de caràcter, que jo estic practicant en el camp de treball, en gossos, sobretot, potencialment perillosos, perquè és un bon vincul. La prova de sociabilitat i confirmació de caràcter, que el gos la practique perquè estàs acostumbrant-lo a una sèrie de reaccions que en la via pública se van tropeçar, sobretot el conflicte entre animals, perquè aquests gossos, per exemple, estràfors americans, tipus pitbulls, gossos d'esta índole, pues, són gossos que tendeixen a renyir, a la bulla, són gossos bulleros. I el que tratem és d'intentar que la bulla desapareixi, que se sociabilitzi i tingui un comportament excel·lent en el resto dels animals. Vindreu, pa Falles, gravarem i li contestarem al veí de Madrid. No te puc assegurar res. En l'agenda està, però jo no puc assegurar res. Jo puc gravar-ho i enviar-te. És tota la província de València. Sí, jo puc gravar i enviar-te. El que m'agradaria és que per la vostra cara mateixa ho vegereu, ho presenciareu. El que passa és que, clar, tots volen, i al final no te pots partir. Ho tinc clar. Però, bueno, si puguem, ahí estaré. Ah, ja t'he dit, això és, per exemple, la iniciativa aquesta que la feren l'any passat la primera volta, va donar resultat, va eixir bé. I aquesta iniciativa afronta aquest tipus de curs per a este ben concret en Setmana Santa i Tamborades, tinc que dir que no ho ha fet mai ningú. És important perquè mediàticament té una importància, és a dir, tamborades i festes d'aquest tipus de diversos dies n'hi ha en tota Espanya,
però els companys adiestradors, pues, per lo que siga, no, sí, no han fet incapeu. Nosaltres a lo millor han fet un poquet d'incapeu perquè sí tenim la, falla. I la tambora, sinalxira, per exemple, és una tambora prou important dins de lo que són les tamboras en Espanya. Molt important, sí. Molt important. I saps que és una setmana contínua de plat i bombo, i pam, i pam, i... el tema sí, el tema és Salvador, que... Salvador, per acabar, què afegiries? Participació de gent, que pregunten, que pregunten, que passen, que miren, no me molesta res. Que participe la gent, que no trate l'animal com un humà. És un conflicte entre... És un animal, sí. Això no és humanificar. Sí que és veritat que el ser humà té un problema, que és qualsevol cosa que fa un animal vol donar-li un motiu humà. I no és així. Els animals se mereixen per instints naturals. I com a instints naturals que es mereix l'animal, nosaltres volem encaixar on... No va per ahí. La gent, com a últim, és que la gent participe, que obriga un poquet el cap, que s'obriga a les tècniques de treball perquè són en benefici d'ells i al temps està dormint-se. I al sí. temps, i al temps això és... Això està a gust, eh? Està gustíssim, en qualsevol puesto. I lo que tratem de buscar és, siga la raça que siga de gossos, buscar aquest tipus de comportament. Un comportament imparcial, un comportament tranquil, quan toca excitar-se li motives per l'excitació, quan el gos està allà dalt en excitació, tenim que saber-lo abaixar, que es quede tranquil·let, al mateix temps tornar-lo a pujar, o sigui que fa... És l'únic que puc dir-li a la gent que... I que participi, sobretot que participi. Pues moltíssimes gràcies, Salvador, ahí queda dit. Moltes gràcies, muñeco, moltes gràcies, com es dient? Muñeco, xaxa, Lolo està dormint. Lolo, moltes gràcies, Xaxa, moltes gràcies. Lolo està dormint del tot. I esta era? Escadi. Escadi. Pues vale, moltes gràcies, de veres, mil gràcies. A vosaltres. Ens anem ara a llegir els comentaris que heu deixat en les xarxes socials, en Instagram, per exemple, que el meu és Susana Pérez TV Baixa. És que el director sempre me vota. Diu que me mutejarà. Vosaltres llegiu-me els llavis. @cantopastri. És que en Instagram tenen noms raros. Jo no, jo sóc Susana Pérez TV Baixa. Sones. Bueno, @cantopastri diu: qui fa el que sa fa prou. Sóc de bon repòs i mira amb ell. Pues sí, tens raó. @vixbergon. Diu: jove o vell, per damunt de tot el servei, veseix des de Sedaví. Ves a Sedaví. @Gabriel_Alcàcer diu: más mercedor que de nit fa fred i de dia calor. Ves des de Senyera. Pues un beset a Senyera. @Mamenrufo diu: vos veig des de Polinyà del Xúquer. Veseig a Polinyà del Xúquer. I @LidiaTirse diu: vos veig des d'Alfara del Patriarca. Pues veseig per Alfara del Patriarca i veseig per a tots, perquè hem arribat al fi del programa avui. Però demà continuarem així, a la mateixa hora que sempre. Informatiu, premsa digital, esta vesprada més programació. Tenim prop de tu també, de 5 i mitja a 7 i mitja. A les 8 tenim l'informatiu, moltes més notícies. Atenció, tots els de València, de l'Horta i els de la Ribera. Atença a l'informatiu, que, bueno, l'informatiu i al Facebook i al canal de YouTube, i a prop de tu, i a tots els programes, Agronatura, esdeveniment esportiu, Últim Minut, la prèvia, tradicions i festes, què més? Punt cultural, com se diu el de debats, director, punts de vista, bueno, tots, si és que tenim, i molts més, que me'n deixe, no vull, nostres majors, que, ai, els nostres majors se m'havia oblidat, que se molt bé, no vull deixar-me a ningú, que ningú se m'enfade, que n'hi ha una montonada, de més, ho teniu fàcil, www.riberatelevisió.com, programes, i ahir els teniu tots. Que nosaltres ens n'anem. Fins demà a la mateixa hora que sempre.